Llavors a la biblioteca venen molts alumnes que tenen assignatures convalidades i venen a estudiar en una hora que tenen. Aquí tenim uns ordinadors que també els fan servir. And I think I made good decisions. Do you know anything about Google? Google is one of the most... Esto es una pila de un volt y medio. ¿Por qué se mueve? Una tortuga d'aigua, la closca és plana. Si això fos aquest diàmetre...